Hola, sóc en Dani i et dono la benvinguda a Fent el Suec. Avui et parlaré d'un fenomen molt particular que vivim aquí, al nord d'Europa, les nits blanques. Prepara't que aquí comença el podcast d'en Dani. Per als qui no ho conegueu, les nits blanques són aquelles nits en què el sol no arriba a pondre's del tot i el cel es manté clar tota la nit, com si fos un capvespre que s'allarga hores i hores, i això passa sobretot a finals de primavera i principis d'estiu. A Suècia, i especialment al nord del país, aquest fenomen és molt més extrem. Però fins i tot aquí, a Estocolm o més avall, ja ho podem notar bastant. Et poses al llit i encara hi ha llum. Et despertes a les 3 o les 4 de la matinada i sembla que ja sigui hora d'aixecar-se. Per als que venim de latituds més baixes, això pot ser impactant al principi perquè et desquadra el ritme vital. Costa dormir, costa saber si és tard o d'hora, però també té un encant molt especial. Hi ha una energia estranya, una sensació que el dia no s'acaba mai, que pots sortir a passejar a la mitjanit i no necessites cap lot, que la ciutat o el bosc tenen una mena de silenci lluminós molt hipnòtic. Molts suecs aprofiten aquestes nits per fer activitats a l'aire lliure, barbacoes, excursions o simplement seure en una terrassa a prendre alguna cosa, xerrar, riure, celebrar que l'hivern ja ha quedat enrere. I clar, tot això culmina amb el Midsommar, la festa del solstici, que ja en parlaré en un altre capítol perquè es mereix un episodi sencer. Ara bé, val a dir que aquest fenomen no és exclusiu de l'hemisferi nord. Quan aquí és estiu, a l'hemisferi sud és hivern, però quan ells arriben al seu estiu, per exemple a la Patagònia o l'Antàrtida, també tenen nits blanques. De fet, al pol sud el sol pot arribar a estar fora durant mesos, igual que al pol nord. Així que és un fenomen global, però altern, depenent de l'època de l'any i del lloc on siguis. Personalment, al principi em costava molt agafar el son quan començava aquest període de llum gairebé constant. Però ara fins i tot ho trobo bonic. Això sí, necessito per dormir una cortina d'aquestes opaques que no deixin passar el llum, si no, no puc dormir. Però això de les nits blanques em sembla d'alguna manera un regal de la natura després de tanta foscor a l'hivern. I és que el contrast és brutal. Passes de tenir només unes poques hores de llum al desembre a tenir pràcticament 20 hores de claror o més al juny. Si mai vens a Suècia per aquestes dates, t'ho recomano molt. Posa't una mascareta per dormir, això sí, però no et perdis l'experiència d'una nit blanca. És d'aquelles coses que no s'obliden. Gràcies per escoltar-me i si t'agrada el podcast ja saps que el pots trobar a totes les plataformes i a aragai.net. Fins aviat i com sempre, fent el suec.